Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió de proximitat. Els olotins tornen a estar cridats a les urnes des d'avui dimecres 16 de novembre i fins al proper dia 22, dimarts vinent, una mica més de 29.000 ciutadans poden participar en la consulta pel Firal i donar la seva opinió en el concurs d'idees que l'Ajuntament d'Olot ha promogut per la remodelació del Firal. Estem parlant de 3 projectes que són aquests que ara mateix veuen a les seves pantalles. Són les opcions Sent un plàtans, de Forgues Arquitectes, Teixir, cosir i vestir, de Xevi Bayona, XAA Arquitectura, Baca Arquitectes, Lluís Pauner, i Un tossol i 2 triais, de Virolers Cabré Romans Arquitectes, Pau Sabata i Crea Arquitectura. En els propers minuts parlarem amb tots 3 perquè volem que des de casa es creïn una idea que els pugui facilitar a l'hora de poder decidir el seu vot, que recordin que tenen temps per fer-lo electrònicament fins al proper dia 22. Parlarem amb els 3 arquitectes i al final també ho farem amb l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, a qui no sabem si es voldrà mullar per algunes de les 3 propostes, però en tot cas sí que parlarem dels aspectes més generals d'aquest projecte del Firal. Comencem. La primera de les 3 propostes és aquesta que veuen, porta per nom Sent un plàtans i és de Forgues Arquitectes. A grans trets, ells entenen que aquest és un projecte que actualment està format per 3 espais diferenciats, el passeig, un saló allargat que encaixa al lateral del casino i una plaça escalonada a l'altre extrem. Per tant, a partir d'aquí l'equip vol posar en valor aquests elements, reendreçar l'espai i integrar totes aquestes parts. Joan Forgues, benvingut, gràcies per ser aquí. Hola, bon dia. Vostè és el primer que passa per les entrevistes, per tant s'estrena. Molt bé. Per què els olotins haurien de votar el seu projecte? Bé, doncs, en primer lloc, han de votar-lo si és que realment els hi sembla bé, els agrada i els satisfà les expectatives que tenen dipositades en aquest espai. En tot cas, el que nosaltres hem volgut és fer un projecte que fos molt respectuós amb aquells elements de valor que ja té aquest espai. Ens sembla que és un espai fantàstic, és un espai valorable, és un espai que té elements molt significatius i molt interessants i sobretot el que volem és sumar, afegir i no perdre cap de les qualitats que en aquests moments ja disposa aquest espai. Qualitats. Aquesta és una paraula que utilitzen quan parlen del passeig d'en Blai. Des del seu punt de vista, quines són les qualitats que té aquest espai i que no es poden perdre? Són múltiples, no? Però nosaltres ara quan vam vindre a fer una primera mirada, quan ens van dir esteu seleccionats, doncs el que vam vindre un dia d'estiu que feia molta calor i ens vam posar sota els plàtans, ens vam prendre una cerveseta allà sota i vam disfrutar d'un ambient molt agradable, d'una ombra magnífica, d'una platanera magnífica, en un lloc on hi havia una activitat que funcionava i en un context on hi havia una arquitectura fantàstica, molt notable en alguns casos. Hi havia una sèrie d'elements que estan presents i que hem de mirar que no es perdin. Nosaltres hem de mirar d'afegir i millorar les parts més deficitàries, però no perdre l'essència i els 3 característics d'aquest espai. Molt bé, doncs parlem, si li sembla, d'aquests elements que hi són i que han de canviar o que s'han de remodelar, en tot cas. I els plàtans, aquests plàtans que per molts olotins són imprescindibles que segueixin on estan, i en aquest moment tenim diferents plantes que defineixen el centre del Firal i a les 2 vessants per on hi passen els vehicles. Aquesta part l'hem de mantenir tal qual, diferenciada, o ha de ser tot una sola peça? Bé, vosaltres, l'Ajuntament i el grup impulsor han fet un treball previ que està molt bé en aquest cas, perquè ens han traslladat a nosaltres totes les reflexions d'una manera ordenada que s'havien fet en diferents fòrums, debats, de diferents maneres. Comerciants... I això ja prefigura també, d'alguna manera, algunes de les solucions. Per tant, ja més que insinuava en les bases, una que ens sembla molt bé és intentar controlar
el trànsit, no? I afavorir l'espai, no? La seva pacificació. No? Des d'aquest punt de vista entenem que el lateral nord, com si diguéssim, és el que manté una mica més el pas de vehicles, no? Mentre que el sud, el que dona al teatre, tindria un caràcter molt més de trànsit restringit, no? De serveis, puntual i tal. Això ens permet repensar aquesta secció, no? I reconsiderar el fet que sigui més propera a plataforma única, no? O directament a plataforma única, que és el que nosaltres estem proposant, no? És a dir, sense els ressalts de les voreres, no? Sense tindre una vorera estreteta, encara que sigui un espai ample, si us ho mireu, les voreres acaben sent estretetes, i quan baduqueges pels aparadors, doncs, si et passa un camió pel darrere, doncs és estret l'espai, no? O un cotxe i tal, no? Per tant, ens sembla que és una bona cosa, no? En aquest cas d'aquí, anar a optimitzar l'espai i extendre la idea del passeig de façana a façana. Molt bé. Hi ha dos elements també que en aquest moment existeixen i que amb els projectes tothom li dona un tractament diferent. Un és la font del mil·lenni, les escales que hi ha en aquest moment i una font que algú l'elimina, algú hi fa un abeurador, un altre hi fa un sortidor. Aquí, el seu equip, què hi preveu? A nosaltres ens sembla que el passeig té un inici o un final, un extrem que està molt bé, no? A partir de l'Alt Drac, no? Vull dir, anem de la llibreria, anem pujant cap al Roser, i al Roser comença la pendent, acabem amb unes escales, amb uns elements de servei que fan uns forats, amb una font una mica encarcarada, centrada en aquest espai, no? I amb un fondo que mira cap al passeig, però està d'esquenes a lo que hi ha al darrere, no? I després un espai de circulació al darrere, una petita rotonda, un triangulat, uns restes que queden per allà, que fan que d'alguna manera sembla que allò, en vez de propiciar, no? La continuïtat, no? El que fa és oferir un fondo una mica encarcarat, una mica tancat, no? Una mica... I per tant, la solució? Per tant, la solució nostra, precisament el que fa és intentar reordenar aquest fondo, no? I utilitzar la proposta per refer aquesta connexió entre el Firalet, no? I el Puig del Roser, no? Perquè, a més, es fa per un vial que té una pendent d'un 8%, hi ha escales per tot arreu allà, i ens sembla que allò és l'ocasió de fer més amable aquesta transició, suprimir les barreres arquitectòniques i fer una transició del Firalet cap endalt a través de l'espai del Firal, no? Amable i molt més pensada perquè puguis anar-hi amb el carret, puguis anar-hi... I això, senyor Forgas, com ho fem per fer-ho amable? Després de venir d'un Firalet que és com una capa de lava de color fosc, amb una il·luminació molt concreta, molt individual, molt puntual, i un Puig del Roser que és ferro en el seu 100%. Com ho casem tot això? Bueno, mireu la proposta, no? Perquè a vegades les paraules... Nosaltres ho veiem, nosaltres el que fem són dibuixos, imatges, i, bueno, també hem de parlar, però no som escriptors, no som periodistes, som arquitectes. Sí, però aquí vull vendre la seva idea. Em feu aquí fer una feina que segur que la farem més bé mirant a l'exposició. Però vaja, la idea és que aquest espai del final, que és aquest espai que està composat per 3 peces una mica diferenciades, que cada una campa per una mica per la seva banda, no? Que és les 3 peces que composen el lloc aquell, aquesta illeta on hi ha els jocs, no? Aquest final amb l'escultura, no? Que s'acaba una mica amb si mateix, i l'altra peça que queda més a prop del mercat, no? Que és on hi ha precisament l'escultura de la lectura, no? Doncs al suprimir aquests 2 vials que creuen i desfan aquesta conjunt amb 3 peces, no? Podem unificar totes aquestes 3 peces i fer que tot aquell espai sigui un espai continu, no? Amb això tenim els instruments necessaris, no? Per poder donar-li en aquest final, en aquest fondo, un caràcter molt vegetal, no? En què s'assuma una vegetació una mica amb un punt de contrast, no? Afegida en el verd dels plàtans, no? I uns espais una mica més atalussats, una petita pèrgola, que fan que tot aquell front, no? Agafi un caràcter molt vegetal, no? Més continu, no? Sumant cada un d'aquests elements, integrant cada un d'aquests elements en una sola peça. I fent unes plataformes, no? Si tens una pendent que és molt inclinada, no? Com aconsegueixes que aquest espai sigui un espai per estar i no per baixar, no? O per rodolar, no? Doncs
convertint-lo en un parell, 3 plataformes, no?, que són més planes, més estables, no?, i entrellaçant-les entre elles, no amb el sentit de la pendent, sinó en el sentit, com si diguéssim, longitudinal. Això ens genera, en vez d'escales, rampes, no?, o passos en pendent. No sé si m'he explicat. Sí, entre la seva explicació i les imatges que anem veient, jo crec que des de casa es poden fer una idea molt concreta del projecte que vostès plantegen. Bé, que tingui molta sort, no li puc dir res més, d'aquí uns dies sabrem amb què es quedem. Doncs que vagi molt bé. Moltes gràcies. Una bona tria a vosaltres. Aquest que veuen és el segon dels 3 projectes, de les 3 propostes pel Firal. És la que planteja Xevi Bayona, XAA Arquitectura, Barca Arquitectes, Lluís Pauner. Volen donar èmfasi al Firal, però alhora també al Firalet. Per aconseguir-ho preveuen una intervenció central que els unirà. Aquesta intervenció permetrà múltiples usos i la proposta es diu teixir, cosir i vestir. Xevi Bayona, què tal? Benvingut. Hola, benvingut. El que preteneu ho compareu amb la feina que fa un sastre artesà. Exacte. M'explica-m'ho això. Teixir, cosir i vestir, no? D'alguna manera teixir les realitats urbanes que tenim en tota la zona del Firal, Firalet. Estem cosint les 2 trames, entenguent i donant èmfasi al Firalet i al Firal, i acabem vestint el Firal donant-li la condició d'un espai noble, igual que aquest espai intersticial que ens queda, un gran espai obert que ens queda al mig del Firal i el Firalet. Molt bé, irem a parlar d'uns quants detalls, perquè jo crec que des de casa és bo que sàpiguen exactament com anirà aquest projecte, però un dels elements més vistosos és el sortidor d'aigua que preveieu just on ara hi ha la font del mil·lenni que desapareix. De fet, sí, és una reconversió, no? De fet, pot ser més que una reconversió, el Firal sempre històricament ha tingut un punt d'aigua, des dels inicis, sempre ha sigut un lloc on hi havia un punt d'aigua, i a més hi ha hagut una voluntat de tenir una font al capdamunt del Firal com a final del Firal. Nosaltres enteníem que aquesta búsqueda de tenir un Firal era determinant en el passeig del que és el Firal, però que girem la mirada, el que necessitem és un principi, un inici de Firal, i totes aquestes estratègies, d'alguna manera, no complien aquest requeriment d'inici. El que volem és, amb aquesta font, no tenir un vas, vol dir que quan no hi ha aigua ens funciona perfectament, i els mesos de més calor, aquesta font acaba sent uns ruixadors, una vaporització, una al·legoria a l'aigua, un joc alhora, que acaba sent aquest final i alhora principi del Firal, una fita vertical al final d'aquest passeig urbà i arbrat. Per tant, ens imaginem que aquest és com l'epicentre de tot el projecte i a partir d'aquí, com el punt zero de les carreteres? No, tampoc. És el punt zero del Firal, aquest o no? La font pot ser un punt, ens queda al capdamunt del Firal, però de punts i centres intentem que tots els espais tinguin la seva centralitat i la seva manera de poder generar ús i de poder generar activitat. Quina és una mica la concepció del projecte des de la perspectiva que aquí tenim 3 peces molt diferents? El Firalet, ja construït i que és el que és i que tothom n'opina el que vol, l'altre és el Puig del Roser, que també és el que és i que tothom opina el que vol, i un que s'ha de fer nou. Casar tot això, com ho preveieu? De fet, el casar ha sigut la mare de tot el projecte. D'alguna manera, el que volíem era entendre el Firal com un recinte, o sigui, fins al casino ens funciona molt bé com a plaça, com a lloc, amb recinte, amb les seves edificacions. A partir del casino sí que ara mateix es desdibuixa en tot l'arbrat, s'acaba desdibuixant aquesta contundència de recinte, d'espai. El que volíem fer era emfatitzar-la, donar aquesta continuïtat de recinte. Amb aquesta estratègia fèiem exactament, i sense tocar-lo, el Firalet. El Firalet tenia una vocació de continuïtat que ara mateix no pot tenir, per tant l'acabàvem marcant d'alguna manera aquest recinte, i el que teníem al mig era un espai totalment una mica a la mercè d'aquests 2 espais nobles, irregular, però que ens permetia, baixant la topografia, generar un nou espai amb una cota inferior, per tant tota la cota la desplaçàvem cap al Firal, donant-li també més èmfasi i una mica quasi un pedestal en el propi Firal, però generar un espai nou, pla, per multiplicitat d'usos. O sigui, tots els usos que podem pensar o que poden passar a la ciutat, creiem que pot ajudar molt per la vida diària de la ciutat. Molt bé, aquí hi ha diferents elements que estan molt en el debat de peu de carrer, no? Els plàtans. Què passa amb tots els plàtans que tenim al Firal? Els traiem, no els traiem, els mantenim, els reduïm? Nosaltres els plàtans ja des del principi pensàvem que era un patrimoni de més de 100 anys, que els tenim allà plantats, que han anat cresquent i que tenen la seva variabilitat estacional, durant l'any van canviant. Els plàtans pensem que era un patrimoni que volíem conservar, el volíem conservar sobretot en l'espai aquest noble del que seria el Firal.
on ara mateix hi ha el monument de la lectura, el que feien era desdibuixar una mica aquest passeig. Al baixar la cota, aquest arbrat no el mantenim en aquest nou espai central i el que fem és potenciar les espècies que ara mateix hi havia, que serien moreres, hi ha alguns freixes, doncs replantem freixes i moreres i conservem les possibles que ens ho permeten amb la cota. Per tant, diferenciem amb l'arbrat molt el que és el firalet que ja queda diferenciat i aquest nou espai obert. I amb la mateixa estratègia d'arbrat, el que aconseguim és fer, traient molt pocs arbres del firal, traiem els dos davant de la Casa Solà Morales, davant del Drac i davant del teatre, permetent tenir una visió més àmplia d'aquests 3 edificis emblemàtics i alhora tenir un gran hall davant d'aquests elements. Molt bé. Un altre element. En aquest moment al firal hi tenim diferents espais molt identificats, el que és el pas del vehicle, el pas del vianant i a l'altra banda un altre cop el pas del vehicle, no? O sigui, són 3 llocs diferents. Amb el projecte ho mantenim així, ho fem tot adaptat pel vianant i preveiem el pas de vehicles. Ara mateix el que seria la part útil que s'emporta tota aquesta zona pensada pel vehicle és considerablement molt grossa. Ja amb les premisses que teníem a l'hora de fer el projecte, el que es fa és mantenir la viabilitat a la zona, per entendre'ns, davant la Casa Solà Morales, davant de tots els bars, però es manté on ara actualment hi ha els aparcaments. Per tant, deixem més vorera a tota aquesta zona, hi ha alguns punts de càrrega i descàrrega, perquè també s'ha de donar ús en tot el comerç, i el que seria la part del teatre és una zona més limitada, una zona on també és de càrrega i descàrrega per aquells punts, però el que sí que donem valor, el que donem importància és a la permeabilitat, a la circulació lliure, sense obstacles del vianant. El vianant pot anar per tot arreu, circular per tot l'espai sense cap obstacle. És una plataforma única, per tant el que estem donant és aquest centre neuràlgic que tenim al mig de la ciutat, donar-li al protagonista, o fer que sigui el protagonista el propi vianant. I la il·luminació? Perquè aquest també és un tema delicat. Al firalet tenim un condicionant d'il·luminació que també és el que és, que va aixecar crítiques en el seu moment. Al firal, què hi preveiem? Fet el firal, el que hem fet és una estratègia molt clara, entenent el firal com, posant el símil com si fos una catedral gòtica, tenim una nau central que acaba funcionant com a zona de pas i unes naus laterals que acaben sent o volen ser uns espais més recollits amb una il·luminació una mica més baixa. Això com ho aconseguim? Primera, ajuntant els escocells dels arbres, generem uns espais on tot el mobiliari fixe, siguin bancs, papereres, el parquímetre, tot el mobiliari que en un futur pugui anar-hi quedi ordenat en aquestes peces. I aquí també hi ha els bàculs, la il·luminació del firal. Aquests bàculs donen el... Bàculs serien les lluminàries que acaben donant aquesta il·luminació. Aquestes lluminàries tenen una inclinació de 45 graus, per tant, fent una llum més controlada a aquestes naus laterals i una mica més aixecada i una mica més de pas a la nau central. Amb la mateixa estratègia tenim un gran bàcul, una gran lluminària, que a partir del casino el que fa és remarcar aquest recinte que no ens generen els propis edificis. D'alguna manera la llum ens marca el límit visual d'aquest recinte que tindríem del firal i amb la mateixa estratègia remarquem el límit, el recinte del firalet, que tenia aquesta vocació de continuïtat, remarquem el recinte perquè quedi clarament notòria la presència d'aquest firalet noble, d'aquest firal noble, i amb aquesta peça al mig que tenim més irregular, on hi ha uns altres bàculs que ens acaben il·luminant aquest espai. Sabem que hi ha hagut de posar molts esforços en aquest projecte, que us ha portat molt temps, que la presentació va ser allò, anar a càmera ràpida amb tot plegat. Ho hem preguntat a la resta de companys també, per què els olotins haurien de votar pel vostre projecte, per la vostra proposta? Primer que se'ls mirin tots els projectes. Nosaltres hem fet una proposta amb molta il·lusió, érem un equip de dins i de fora, per tant teníem una mirada molt interna, molt del dia a dia de la ciutat i una mirada externa. Això ens ha permès també tenir molt de debat de l'espai urbà del que passava a la ciutat d'Olot. La proposta, hem quedat molt contents de la proposta i al final és el que penses de com pot ser aquest espai. Al final sí que penses en un futur com han de ser les coses o com poden servir perquè hi puguin passar, molta gent pugui fer moltes activitats diferents, que al final és la finalitat de l'espai públic, i una mica la proposta que hem fet anava per aquí, perquè pugui ser la plataforma perquè hi puguin passar moltes coses. Molt bé. Xavi Bayona, ho sabrem d'aquí uns dies, a veure què passa amb aquest projecte del firal. Que tingueu molta sort. Molt bé, moltes gràcies. Merci. El tercer i últim projecte és aquest que veuen. Es diu Un tossol i dos triais, i és una idea de Virolers Cabrers Romans Arquitectes, Pau Sabata Crea Arquitectura. Aparentment és el més simplista, que no vol dir simple. De fet, en la descripció l'equip diu que cal refermar el caràcter del firal amb els plàtans, millor ordre i qualitat de paviments, bancs per seure i bon enllumenat. Clara Riera,
benvinguda, gràcies per ser aquí. Moltes i moltes gràcies. De Tussols i Triai ja en tenim a Olot. Per tant, aquesta definició que feu del projecte, hem de fer una interpretació comuna de tot o no? Bé, de fet, Olot, la Garrotxa, en general la comarca, no? I és terra de Tussols i d'algun Triai. I al final traslladar a Olot doncs, aquesta geografia doncs, també ens sembla interessant. I llavors era molt inspiratiu el projecte en aquest sentit, no? Perquè salvàvem aquesta topografia d'aquesta manera, aquest final del passeig d'en Blai, no? Els plàtans, mantenint els plàtans i refermant, com deies, el caràcter del firal, però sobretot doncs, aquest final, amb aquesta topografia salvant aquest desnivell, creiem que era interessant doncs, fer l'ullet aquesta referència. Molt bé, després d'aquest guinyo, ara anirem al detall del vostre projecte. De fet, el firal es va convertir en passeig a meitat del segle XIX i va ser una de les grans obres urbanístiques d'Olot. A mesura que ha passat aquest temps, el firal ha quedat una mica en l'oblit. D'aquí ve que s'ha generat tot aquest enrenou per la remodelació del firal, perquè històricament és una peça molt important que se li vol retornar una mica aquest protagonisme. Com us ho fareu? Perquè realment els olotins tornin a estar orgullosos del seu passeig d'en Blai. Doncs mira, jo crec que orgullosos ho poden estar. El que passa que sí que en aquest sentit, a l'inici, creiem que el que hem de pretendre és simplement millorar-lo. El que és important, com et deia, és el final. I perquè l'olotí se'n vagi al firal d'Olot, creiem que és important que trobi una comunicació i una connexió amb la resta d'Olot, no? Que giri quan arriba per Sant Rafael i arriba a Sant Esteve i a la llibreria El Drac, giri cap a l'esquerra perquè vulgui passejar el passeig, però també acabar-lo i anar cap al Puig dels Rosers i anar cap al Firalet. No? Per tant, aquesta comunicació creiem que nosaltres, el projecte, el gran repte, la gran solució que havíem d'abarcar, doncs era precisament aquesta, resoldre la comunicació. Per què? Doncs per reactivar doncs, això que comentaves, no? El comerç, les terrasses i sobretot la vida al Firal d'Olot. Creiem que és interessant doncs, que aquest final comuniqui tant amb el Puig dels Rosers i el Turín com amb el Firalet, l'Ajuntament i la resta. Hi ha comunicacions complicades a vegades. Sí, i tant. I aquí tenim tres peces molt diferents, és a dir, el Firalet i el Puig del Roser són dues obres recents de la història de la ciutat que han creat molta expectació, molta crítica, encara existeix, i que no a tothom agrada. Tenim un Firalet que és allò una lava de volcà i un Puig del Roser que és ferro total. Com unim tot això, Clara? Doncs creiem que el que havíem de fer era una actuació discreta, molt honesta, viable, sobretot, per no trobar-nos amb sorpreses després, i creiem que el que havíem de resoldre era precisament aquesta unió, no? Amb aquestes dues grans solucions o obres arquitectòniques o aquests dos punts de referència amb el Firal i nosaltres col·locar-nos al mig d'una manera amable, d'una manera senzilla, però sí d'una manera resolta i viable. Perquè el que veiem és que l'olotí en aquest sentit doncs, també està una mica escarmentat, no? I el que volíem precisament era tranquil·litzar-lo i dir, escolta, nosaltres arribem aquí, però fem una proposta doncs, lleugera, senzilla però complexa, perquè si us hi fixeu i aquests dies teniu l'oportunitat de visitar l'exposició, veureu que no és gens senzill resoldre precisament aquesta topografia, però sobretot viable. Ha sigut l'objectiu. De fet, mentre anem parlant, estem veient imatges del teu projecte. Per tant, la pregunta és, tot aquest terra que veiem del Firalet, que és de color fosc, interpretat la lava, té alguna continuïtat cap al Firal que proposeu o no? Al Firal que proposem hi ha una esplanada, no sé si s'està veient segurament, no? El Firalet acaba, però el Firalet acaba d'una manera que tampoc és la que ha d'acabar, no? Vull dir, per tant, nosaltres creiem que una certa continuació hi ha d'haver-hi, hi ha d'haver-hi una degradació del que passa al Firalet per acabar sent el Firal que nosaltres proposem. Llavors, aquest enllaç sí que el fem i sí que el proposem. Llavors el que creiem que és interessant precisament són aquests bancals que fem cap al Puig del Roser, que són aquestes esplanades d'activitat que creiem que són les que acaben
enllaçant amb aquesta topografia més baixa, que és l'esplanada de baix. Com una mena de feixes, Exacte. que van continuant fins al Puig del Roser. Fins al Puig del Roser. I en aquests espais hi podem fer coses, hi podem situar coses. Sí, ens hi podem asseure i contemplar, ens hi podem trobar, hi podem anar a jugar amb la canalla. Cada feixa el que proposem és que tingui una activitat concreta i una degradació de l'activitat fins a acabar amb aquest parc infantil més arran d'esplanada, més accessible i més fàcil. Hi ha un punt que és com un epicentre. Abans amb el company, amb el Xavier Bayona, els nostres competidors, dèiem la font del mil·lenni, i amics, això ja us ho sabeu vosaltres, la font del mil·lenni que ara tenim allà, que és molt identificativa perquè està en un punt alçat, i sembla una mica el punt de distribució cap al Firal, cap al Puig del Roser i cap al Firalet. Aquesta font, tal com la tenim ara vista, la traiem, el teu projecte l'elimina i posa com una mena d'abeurador. Sí, és on comença, si us hi fixeu, el que fa el nostre tossol, no? El tossol. D'aquí el tossol, no? D'aquí el tossol, no? Té aquestes feixes, per una banda, però també el divideix una bisectriu, que és aquest camí peatonal que enllaça amb el carrer Sant Ferriol, amb el Puig del Roser, i sobretot amb aquest eix també que creiem que és important i que està sent bastant reconegut a nivell ciutadà, que semblava als darreres del teatre, però en realitat està sent molt concorregut i que realment la gent utilitza, que són la illa del teatre, per connectar amb Sant Rafael. Llavors, aquesta bisectriu que el que fa és dividir el tossol ve acompanyat d'un recorregut accessible per tothom, però també d'un recorregut d'aigua, que és el que comentaves, que comença on ara hi ha la font i acaba amb un estany. Les bases del concurs demanaven un element d'aigua i nosaltres l'hem fet que acompanyés aquest camí peatonal perquè t'acompanyi també aquesta remor, amb unes fonts automatitzades i modernes i el que faci falta. Molt bé, aquí tenim altres elements que també són molt importants, però n'hi ha un sobretot, Clara, que és primordial, sembla, pels olotins, que són els plàtans. Els plàtans, i tant. Els plàtans que tenim al Firal. I tant. Per aquí hi ha qui els mantindria, però també hi ha qui els talaria i faria una cosa molt nova, no? Cap on us heu anat vosaltres? Home, doncs mantenir-los, mantenir l'essència, mantenir l'ànima, mantenir l'atmosfera d'aquest Firal, que creiem que la zona dels plataners l'únic que hem de fer és millorar el paviment, anivellar-lo, posar-lo a una sola plataforma, sense obstacles. És a dir, tot això que tenim ara entès als laterals, que és el pas de vehicles, tot en una sola planta. Exacte, ho mantenim tot en una sola planta i el que fem simplement és això, millorar el paviment i millorar la il·luminació, que creiem que també feia falta, però els plataners deixar-los com l'ànima que ha de perdurar i ha de continuar essent en el Firal. I la il·luminació? Que aquest també és un tema delicat, pensant en el Firalet, Pensant en el Firalet. Vull dir que allà va ser molt criticada la il·luminació. No, el que proposem són uns fanals amb un caputxó molt normal, no fem res extravagant i amb altres recorreguts el que proposem és un altre tipus de fanal, amb una bifurcació en el capell, diguéssim, però res més, no ens compliquem la vida en aquest sentit. Molt bé, Clara, doncs que tingueu molta sort en aquesta votació que comença avui fins al dia 22 i veurem quin és el projecte guanyador. Doncs moltíssimes gràcies i a veure, i nosaltres encantats i molt il·lusionats. Deixa fer-te una última pregunta. I tant. Per què els olotins haurien de votar-te? De votar-nos. De votar-vos a tot l'equip. De votar-nos. Doncs mira, jo estic molt convençuda, estem molt convençuts de la nostra proposta. La nostra proposta, deixa'm dir-te, neix d'un equip de dues generacions o intergeneracional, i això també es veu molt reflectit a la proposta. La nostra proposta és fresca, però també és viable. I això denota també que hi ha dues maneres d'afrontar-se ara mateix en el paper en blanc. La nostra, que segurament és una mica més fresca i madura, però la de Virolés Cabré, Romans Arquitectes, que al final té una trajectòria increïble darrere, que ens avala i que aconsegueix que la proposta, el debat amb el paper en blanc, quan érem tots
tots 8 reunits, no? Perquè al final som un equip bastant gran, doncs tot plegat fos viable i construïble, no? Molt bé, Clara, sort a tu i a tot l'equip, que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Doncs bé, aquests que veuen a la pantalla són els 3 projectes del Firal d'Olot que els olotins i olotines poden votar des d'avui i fins al dia 22. Fins a aquest moment hem parlat amb els 3 arquitectes perquè des de casa es facin una idea. Ara és el moment de parlar-ne amb l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, que es coneix molt bé els 3 projectes que a partir d'avui es poden votar. Alcalde, benvingut. Hola, què tal? Un firal amb arbres, sense arbres, amb cotxes, menys cotxes, amb una font o sense font. L'alcalde què vol? L'alcalde vol que sigui tal com varen dir en la campanya electoral. Sí, però no sigui políticament correcte. No, em mullaré més, però l'alcalde vol que sigui el firal que li agradin als olotins, que siguin els olotins els que d'alguna manera se'l sentin seu, Però vaja, com que m'has preguntat tot això, tinc clar, un firal amb arbres, un firal ben il·luminat que permeti moltes activitats, un firal amb moltes terrasses on la gent pugui estar allà prenent coses, un firal amb molt menys cotxes car i molta menys circulació. L'alcalde vol això i això ho he explicat i ho he anat dient, però a més això són les conclusions que treu l'equip impulsor, per tant... Sí, no esperi que no li posarem tan fàcil, aquesta era la pregunta genèrica. Ara anem a preguntar més pel detall. I com se li imagina el firal al capdamunt, que hi ha aquest epicentre, que és com el punt zero que es distribueix cap al firal, cap al Puig del Roser i cap al Firalet, allà on hi ha la font del mil·lenni, per entendre'ns, com se l'imagina aquest espai? Amb una font gran, una font petita... No me l'imagino, que espero que siguin els arquitectes els que m'acabin explicant. Un firal que convidi a passejar i que d'alguna manera integri l'edifici de l'arxiu, que integri tota la zona del Turín amb el firal, que sigui amable, que sigui una perllongació del passeig central, que tingui serveis, perquè allà hem de rebre els Reis cada any, en fi, que hi han de fer les festes del Turí, per tant s'han de poder fer facilitat en quant a connexions i així. Me l'imagino, a més de maco, molt útil, molt preparat per ser una cosa que sigui eficient. Amb els 3 equips d'arquitectes s'ha coincidit que unir un Puig del Roser, que és de ferro 100%, amb un firalet, que és una capa de lava negra, no són peces fàcils d'unir. Per això tenim 3 grans equips d'arquitectes. Clar, i a vostè li agradaria que el firalet tingués una mena de continuïtat o no? El firalet és una cosa i el firal n'ha de ser una altra. Una certa continuïtat hi ha d'haver-hi, però una certa continuïtat. I quan dic una certa, és que hi ha coses en el firalet que sabem que s'han de millorar, no? La possibilitat de passejar i de ballar sardanes i de fer festa ha de ser molt més clara, la il·luminació probablement també s'ha de millorar, però un cert lligam de tot aquest espai incloït al Turín m'agradaria que quedi reflectit en els projectes que ens presentaran. Molt bé. Tots consideren que se li ha de donar un firal amb molts usos. Ara tot això està molt limitat, és a dir, en el seu moment es va aprovar totes unes regles de joc pel firal que s'hi podien fer una sèrie d'activitats, però unes altres no es permetia fer. Quan tinguem el firal nou, tornarem a parlar dels usos del firal? Sí, en podem tornar a parlar, però no estic d'acord en que es limitin tantes coses. És a dir, es limitaven horaris, perquè per un cert respecten els veïns que ja aguanten moltes les festes del Tur i moltes celebracions a partir d'una determinada hora, crec que hem de ser respectuosos amb ells. Es limitava el fet de fer menjars allà al mig perquè ens semblava que no era el lloc més adequat i que tenim altres llocs a la ciutat on es pot fer tranquil·lament, però no es limitaven tantes coses com això. I es seguiran limitant les que es limitaven o no? En parlarem. Està disposat a parlar-ne? Sí, i tant que sí. Vull dir que jo crec que quan fem el firal, un altre aspecte que hem de fer en aquest model participatiu que estem innovant, que estem implantant, tinguent en compte l'opinió dels ciutadans per una obra urbanística que tothom ens deia això és impossible, doncs jo crec que ens n'estem sortint, tornarem a parlar amb tothom qui vulgui parlar de què és el que s'hi pot fer al firal. Més de 29.000 persones, per ser concretes, 29.175 persones estan cridades a votar en aquesta nova consulta. S'atreveix a posar una xifra de participació? No, m'atreviré, però és que volia fer abans l'advertiment. I és molt important la participació, és a dir, per la fórmula que varen posar en els plecs, si van a votar 3 persones, la votació popular tindrà una repercussió mínima. Si van a votar
un 30%, que seria una bona quantitat, pràcticament ens acostarem a que el guanyador pugui arribar en aquests 40 o 45 punts. Per tant, més enllà del projecte que un vulgui votar, el fet de que tots anem a votar donarà més importància a la participació. Si la participació és baixa, la influència en el resultat serà baixa. Si la participació és alta, la influència serà decisiva. Un 30% parlava, estaria satisfet amb aquest percentatge? Amb un 30% estaria molt satisfet. Molt bé. Espero que sigui més, no renuncio a res. Com sap, amb els projectes arquitectònics tothom pensa de maneres diferents, Sí. però és veritat que hi ha unes franges d'edat que pensen més en uns usos i unes altres en unes altres. I ens hem mirat de la manera que està distribuïda la piràmide de població que votarà en aquesta consulta i és la següent. El gruix més important de la població que votarà és la que va de 35 a 64 anys. Un total de 14.752 persones. I aquesta és una franja molt àmplia on les opinions són molt disperses. Segur, però jo... Això pot condicionar d'alguna manera? No, jo apel·lo que el criteri... Hi ha hagut molta gent que m'ha votat. Quin hem de votar? No, escolti, cadascú ha de votar el que li agradi. No, jo crec que és qüestió de mirar i allò de dir, ostres, aquest m'ha cridat l'atenció, en aquest li veig aquest avantatge, això m'agrada molt, doncs aquell, i cadascú ha de votar el que li agradi, no ha d'escoltar ni l'altre, ni el de més enllà. El que sí que ha de fer és intentar mobilitzar a quants més ciutadans millor perquè votin. I el votar és una cosa molt senzilla, a través de l'ordinador, amb tot el recolzament que faci falta, però necessitem que hi hagi una bona participació perquè això tingui valor. Molt bé. Alcalde, deixi'm que li faci una altra pregunta més personal. Vinga. Serà alcalde quan s'inauguri aquesta obra? Sí. Per tant, es votarà el mandat? Sense dubte, ja ho has vist que sense dubte. Sí. No, escolta, és que a més em fa moltíssima il·lusió inaugurar el Firal, i jo poso la data d'inauguració del Firal juny del 18. Sempre m'equivoco, Això ha de començar l'any que ve. Però no, segur. És a dir, ara votarem i és possible que el mateix dia coneguem ja definitivament l'equip d'arquitectes, que ja podrà començar a treballar perquè els aniré apretant tant com pugui, perquè en el menor termini possible ens presentin el projecte. A la que tinguem el projecte doncs és una licitació complicada, perquè probablement és un procediment harmonitzat que ha d'anar a Europa, que són dies, que no sé què, però anem a això, i per tant, amb terminis raonables es podria començar el juny del 17. Hi ha una discussió, perquè hi ha una proposta sobre la taula de dir, si comencessin després de les festes del Tour i després de l'estiu? Bueno, n'hem de parlar-ne, però un any d'obres, 2018. És a dir, que per les festes d'altura del 18, Firal nou. Ha de ser-hi. Sí, amb aquesta previsió treballo. A punt per les següents eleccions. A les següents eleccions m'agradarà molt ajudar els meus companys, però jo me'ls miraré des de casa. Sí, està convençut que no voldrà ser alcalde del nou Firal? Sí, és que ho vaig dir-ho al començar el meu recorregut, és una qüestió de convenciment personal, no que estigui cansat, no que estigui desanimat, sinó que penso que 8 anys d'alcalde d'Olot és un gran honor. Ja sap que hi ha molts polítics que canvien d'opinió d'un dia per l'altre, d'ara fins que s'acabi el mandat li anirem preguntant diverses vegades, no fos cas que canvies d'opinió. Crec que és molt i molt difícil. No es pot dir mai d'aquesta aigua no en veuré, però crec que és gairebé impossible que canviï d'opinió. Alcalde, doncs gràcies per acompanyar-nos, sort en tot aquest procés de consulta popular, que segur que molts olotins li agrairan que hi puguin dir-hi la seva, i fins molt aviat. Gràcies. Fem una pausa a la tornada. Avui és un programa una mica dens, ho serà una mica més, però parlarem de temes molt interessants amb la consellera Dolors Bassa, de Treball, Acció Social i Famílies. Tenim molts temes aquí a Olot que l'involucren amb la seva conselleria, com per exemple el nucli antic, el futur centre de culte de Sant Miquel o les places de residència geriàtrica. Tornem d'aquí un minut. Fins ara.